Qüestió de salut, un podcast que no mana. Benvingudes i benvinguts al Qüestió de salut, un podcast del Col·legi Oficial d'Infermeres i Infermers de Barcelona on intentarem resoldre tots els dubtes referents a la vostra salut que ens feu arribar a través de les xarxes socials. En el capítol anterior vam estar parlant de què passaria si estornudava, si et podia explotar el cap, i vam parlar també de les cremades a la cuina. I avui doncs anem a veure què ens pregunten, no? Som-hi, endavant amb la primera pregunta. Cada any al curs escolar ens avisen que hi ha casos de polls, ens recomanen deixar-los sense casa mentre passi. I la meva filla és molt propensa a agafar-ne i no sé exactament què podria fer, perquè a més té molta quantitat de cabell, ja està mirant doncs, que no tingui gèmines, també penso en posar-li xampús, però és inevitable que acabi agafant. Aleshores no sé quines recomanacions em podríeu fer d'alguna cosa que pugui fer perquè li costi menys agafar-ne i després quins serien els millors tractaments per poder treure-li després. Si realment és necessari aquest tema de que es quedin a casa durant aquells dies per no encomanar-se a la resta de companys. Bueno, no sé tu, però a mi quan sento parlar de polls em comença a picar tot ja. Tot pica. Tot pica ja. És un clàssic això. Escolta, i lo dels nens que han de faltar a l'escola quan diuen que han de faltar a l'escola quan tenen polls, què t'ha semblat a tu això? Home, jo crec que no, perquè si no, no anirien massa. Sempre hi ha polls en algun moment o altre. Jo crec que això s'ha de portar bé i s'han de revisar els caps dels nens i s'ha d'avisar, però això de no portar-los perquè hi ha polls... A mi em sembla que no procede. En tot cas, s'hauria de dir a la mestra o al mestre de l'aula, no? Perquè això d'avisar pel grup de pares de el meu fill té por, ells reviseu els caps, pot ser que al teu fill li facin després una miqueta de bullying. Clar, no. Sí, si ho podem fer... No, bueno, una mica anònim el tema anònim, sí, perquè si no, de tot va... respectar la intimitat. El Felip té polls, no te tancis, saps? Vull dir, no cal. Perquè els nens tenen aquesta mania de juntar-se molt i estimar-se molt i tenen aquest espai vital que no... que no hi ha separació, diguem-ne, entre criatura i criatura. De fet, és per això que es propaguen els polls, perquè els polls ni volen, ni salten, ni fan puenting, o sigui, els corren. Corren, no? Aleshores, quan veuen que hi ha oportunitat de passar a un altre cap, doncs se'n van corrents cap allà perquè estan junts, o perquè s'enganxen a una pinta, o a una gorra, o a algun lloc així. Llavors, no compartir coses, sobretot no compartir coses. En tot cas, si trobes que té polls el teu fill o filla, intenta bullir tots els utensilis que hagin tingut contacte amb ell o ella a 60 graus almenys, o ficar-los dintre una bosseta així, ficar-los en quarantena alguns dies, perquè pensa que no, amb dos, tres dies els polls, si no mengen res, es moren. Mm-hmm. Per tant, d'aquesta manera també podries eliminar els polls. Doneu-li 15 dies. Passar l'aspirador, sí. Neteja, higiene, bla, bla, bla. Tota la roba de llit, tovalloles, tot això a la rentadora a 60 graus. Mm-hmm. Perquè així t'assegures que entre la família no ens anem passant els polls i el germà passi els polls a la resta de la classe. I això és important. Clar. I sobretot revisar-nos molt tots. Tota la família revisant-nos el cap per veure que no ens haguem passat. El gos no cal, perquè els polls que pugui arribar a tenir el gos no són els mateixos que els polls que tenen les persones. No. Ni els polls que tenim al cap són els mateixos que poden aparèixer a la zona pública, diguem-ne. Ladilles, dites d'una altra manera. Exacte, tot té la seva especialitat. Sí. Cada poll té la seva zona d'acció i, per tant... No hi ha un poll universal que passi per tot arreu. O sigui, cadascú té el seu. Per tant, calma amb això. Sí. I tampoc penseu que el gos ens ha passat els polls en usat. Vull dir, això no... A veure, a nivell de prevenció, sí que és veritat que els polls tenen preferència pels cabells més llisos, no? Els rinxolats, doncs, pot ser que no se sentin tan còmodes, o, per exemple, si els portem recollits, també dificulta el fet de que corrin amunt i avall, o inclús la gomina, no? No els agrada gaire aquest mitjà més enganxós. Inclús va haver un temps que hi havia com uns protectors com de silicona per posar els cabells perquè els nens... No els agafessin amb tanta facilitat. Bueno, tot el que sigui coses al cabell, als polls no els agraden. Ells volen pelo limpio. Allò. Clar, però a nivell de tractament tampoc estaria indicat, no? Un tractament preventiu abans de veure si té o no té polls. La cosa seria, en tot cas, ficar el tractament quan descobrim que té polls. No sé si veure el poll, perquè a vegades és molt complicat veure el poll en si, però si descobrim que té llèmenes o ous de poll a les arrels, no? Que normalment
es posen molt, sobretot aquí la part del clatell o darrere les orelles, si descobrim això, llavors sí que podem ja mirar-nos de fer, primera, passar una pinta, no? Aquestes pintes especials que tenen les pues molt juntes per eliminar tots aquests polls, aquestes llemenes, sobretot ben arran de l'arrel, mm-hmm, fins al final, i després, si no, pues, aplicar un tractament, consultar amb un professional de la salut i aplicar un tractament en base, pues, qui diu, de permetrina o qualsevol... qualsevol aquests, fàrmac. De fet, aquests pediculicides, que és la paraulota del dia, no s'han de, és el que deia la Montse, no s'han d'utilitzar de forma preventiva. Però sí que hi ha alguns mètodes preventius que ja dic, no estan, no hi ha massa evidència científica al respecte. Per tant, el tractament és el que acabem de dir. Raspall de puntes molt, molt properes per treure bé les llémenes i aquest tractament farmacològic. No hi ha més coses a fer, o sigui, aquesta és la tota l'opció que hi ha pels polls. Segle XXI, però no hi ha intel·ligència artificial per matar polls, ni làsers, ni res. Bueno, però avui en dia encara hi ha persones que estan convençudes que, per exemple, el vinagre, no? Serveix per matar... Espera, anem al segle XIX, ara. Estem parlant del segle XXI, anem al segle XIX. Per matar els polls, no? El vinagre és una cosa que hi ha persones que es posen en el cuer cabellut per eliminar-los, i el que sí que és efectiu és que no se t'acostarà ningú, no sé, els polls, però qualsevol altra persona al teu voltant li semblarà bastant repulsiu el tema de la peste de vinagre que pot arribar a fer a la teva persona després de fer un tractament d'aquest tipus. Però bueno, que el vinagre no mata els polls, en tot cas pot ser que faciliti que les llèmenes, és a dir, aquests ous de poll, es desenganxin del cabell, però això, no es mata els polls. Al final és un àcid, poc àcid, i fa això. Però vaja, també hi ha gent que utilitza vinagre i bicarbonat per fer bombolles a casa, bueno, perquè es pensen que neteja més. La ciència diu que no, un àcid i una base fan bombolles, CO2 en aquest cas. Però bueno, aquest és un altre tema que ja tocarem un altre dia. Un altre dia, aquest malo. Però, exacte. Però després hi ha el tema del que això amb els polls, si heu estat en el cercle, ho sabreu, això de l'arbre de té. Home, aquest és un clàssic. Vull dir, sí, sí. Aquí també hi ha assumpte, eh? Gent dutxant-se amb aquest oli essencial, l'arbre de té, que no es pot fer d'aquesta manera. És un remei natural, però és un oli essencial que és molt concentrat i bueno, s'ha de veure bé com s'utilitza això. Clar, tampoc hi ha evidència molt clara d'aquesta mesura, no? El que sí que clar, si no s'utilitza bé, no? Diluïda en les quantitats que indica el prospecte, el que sigui, llavors pot ser que irriti el cuir cabellut, no? El que és aquesta, la pell que tenim aquí al cap, o... i que encara tinguem més problemes. Altres danys. Sí. Però, vaja, en aquest cas sí que diuen que a vegades, no? Gent que ho ha provat, que sí que mata els polls, però pel que fa a les llèmenes no li fa pessigolles. Llavors, clar, s'ha de repetir el tractament, no? Sobretot repetir el tractament al cap d'aquests 7-10 dies que tarden a obrir-se, no? A eclosionar aquestes llèmenes o aquests ous de poll. Perquè, clar, d'acord, hem matat el poll, però d'aquí a 10 dies pot ser que n'hi hagi de nous. Per tant, repetir aquest tractament, jo crec que... I si feu el tractament farmacològic el mateix, doncs igual, s'ha de mantenir d'aquesta manera. Molt bé, doncs... Bon, doncs ja tenim. Ho hem fet bastant bé, no ens hem rascat gaire. No. Anem a la propera pregunta. Som-hi. Hola, mira, tinc les cames, he notat que tinc com una mica d'inici de variu. Què haig de fer perquè aquesta varió no es desenvolupi? El meu pare veig que té moltes varius. Aleshores, no vull arribar a aquell extrem ni a les operacions. Què podria fer? Bé, doncs el primer que hem de saber és que això d'un inici de variu, no? Perquè és una mica ambigu, això d'inici. Aleshores, potser ho hauríem de veure, no? Un professional de la salut per veure on està. Perquè hi ha varios tipus, no? De varius i potser... Diu clar, inici. Si fossin aquestes aranyes vasculars, no? Que a vegades veiem aquestes, com aquestes venes de color blavós que es poden veure a vegades, no? A través de la pell, que no comporten cap risc a nivell de la salut, sinó més aviat estètic seria. Uh-huh. I llavors després hi ha les varius que coneixem o que tenim en l'imaginari, que són doncs, unes varius molt grans, que sobresurten, que són tortuoses, no?
I aquesta sí que són, és una afectació de les venes, no? Dels vasos sanguinis que s'encarreguen de tornar la sang de les cames cap al cor. Clar, que bàsicament, a diferència de les artèries, aquestes venes tenen unes vàlvules que, diguéssim, que s'obren perquè passi la sang cap amunt i es tanquen perquè la sang no pugui tornar. Aleshores, en aquest tancament, a vegades les parets de les venes s'enxamplen i generen doncs, com aquests sacs, no? Que són les varius. Bàsicament són aquestes venes que s'han dilatat per culpa de que la sang s'ha anat acumulant en aquestes vàlvules. Llavors, potser una cosa que podria jo recomanar, no? Que podríem recomanar a l'oient és el fet de que quan reposi tingui les cames alçades o quan dormi amb les cames alçades, més amunt del nivell del cor, perquè així facilita el retorn venós. Que no es posi escalfor a la zona, perquè això ajuda que es dilatin encara més les varius. Sí, ojo amb les saunes, els banys termals... Depilació, amb cera calenta, tot això està contraindicat perquè ho afavoreix. I al contrari, si poses fred, doncs ajudes a que tot això estigui més constret, diguéssim, i afavoreixes a que no es facin les varius més grans. Clar, però també les varius tenen un factor hereditari, és a dir, que si els dos progenitors d'aquesta persona han tingut varius, té molts números d'acabar-les desenvolupant, no? Podem donar-li tot un seguit de recomanacions com a prevenció o per frenar, no?, aquesta progressió, però vaja, té el component, té números. Sí, component genètic és important. Clar, el fet de que sí, no? El fet, a mesura que anem creixent, doncs els anys fan que les venes siguin menys elàstiques, hi ha causes com per exemple la maternitat, que el fet de que hi hagi, no?, un volum molt gran a la panxa fa que dificulta també el retorn de la sang cap amunt. Exacte. La professió i també és un factor important. La professió important. És un factor. Correcte. Si ets, per exemple, cambrera, en aquest cas, no, que ens ho deia la companya, doncs cambrera, hostessa, etc., no, que són unes professions, infermera, unes professions que estàs moltes estones de peu sense moure't, doncs també tens més probabilitats. En aquest cas també hi ha el de les bitxes compressives, això és una cosa que... Sí. Que... en sang pròpia. T'ho puc dir que és recomanable, és a dir, surts amb això, amb les cames menys cansades, i el que fan les mitges compressives és comprimir el peu, apretar el peu i fer aquesta pressió des del peu, des del turmell, fins al genoll, diguem-ne, facilita també, ajuda les venes al retorn venós. Aquest retorn, exacte. És a dir, podria ficar-se també unes mitges de compressió. Sí, perquè això ja et dic, si la professió és d'estar de peu molta estona sense mobilitzar-se, no? Perquè si et mous la cosa ja millora, perquè ja en el peu hi ha, bueno, un mecanisme que es diu mecanisme de Hayes o alguna cosa així, és una bomba, vale? Que no és una bomba que exploti, diguéssim que els músculs que hi ha a la planta del peu estan molt a prop de les venes i cada vegada que es mouen doncs ajuden a que la sang pugi cap amunt, vale? És com un pseudocor que estan als peus, però només funciona si camines. Aleshores, si estàs quiet i no camines, això no funciona. Per tant, és interessant fer activitat física, per exemple, després de treballar, doncs poder caminar, poder córrer, bueno, fer activitat física que ajuda a aquest retorn venós. Com a hàbit és interessant. I l'alimentació, no? Alimentació, o sigui, una bona alimentació farà que no... Sí, perquè el sobrepès... Que no, sí, que evitar el sobrepès. És bàsicament per evitar el sobrepès, perquè això, el sobrepès sí que evidentment dificulta el retorn, perquè clar, ja també a banda de que les venes tinguin dificultats per fer la seva feina, doncs apliques tot el pes, el greix, que no ajuda. També evitar els hàbits tòxics, alcohol, el tabac, perquè també estan relacionats amb el sedentarisme, amb l'obesitat també, amb el sobrepès, tot això com a nivell d'hàbits, doncs, superimportant. Però a nivell físic, el que dèiem, evitar tot el tema de coses calentes a les cames, dormir o reposar amb les cames una mica per sobre del nivell del cor i aplicar fred i les mitges de compressió en els casos aquests. Mitges de compressió, cuidado, no val agafar les de la iaia que tal i posar-se-les. És interessant mirar
quin nivell de compressió i preguntar a un professional de la salut quin nivell de compressió hem de posar i de més, eh? No agafem qualsevol cosa, sinó fem-ho bé. Clar, i per la qüestió més de la cirurgia que comentava també l'oient, cada persona és única, cada situació és única i llavors s'hauria de valorar, no? Sí que és cert que hi ha algunes varius que es tracten amb cirurgia. Moltes vegades és cirurgia ambulatòria que no fa falta, no, estar ingressat, diguem-ne, després de la cirurgia, però també hi ha altres teràpies com el làser, la radiofreqüència, tot això ho indicarà un professional de la salut, al igual que la sintomatologia, no? Si notem les cames molt cansades, dolor, etc., pot ser que estigui indicat un tractament farmacològic, però en cap cas nosaltres ara explicaríem què s'hauria de prendre, sinó que cal una revisió individualitzada del cas. L'oient té un inici de varius, per tant no entrarem en tot aquest assumpte, no? Doncs jo crec que espero haver-la ajudat amb aquestes recomanacions que pot fer a nivell individual. I fins aquí la pregunta. Exacte. Doncs fins aquí el podcast d'avui. Recordeu que ens podeu fer arribar els vostres dubtes sobre salut a les nostres xarxes socials, que trobareu detallades a la descripció del vídeo. Qüestió de salut, un podcast que no mata.